aquesta cosa dins, aquesta curiositat. I llavors avui han pogut venir i trencar aquests mites que tenim tots i ens han dit que s'ho imaginaven bastant diferent. Aquesta idea que tenim tots dels clubs que veiem a les pel·lícules i tot això, i han dit que és més normal del que s'imaginaven. I una pregunta, ha vingut algun d'aquests visitants, s'ha identificat com a veí? O veí del barri? Bueno, jo et diré un petit secret. La relació amb els veïns, la veritat és que és molt, molt, molt bona. I la prova és la següent, i és que aquí a Barcelona tenim Apricots, té diferents locals, d'acord? D'alguns d'ells, de la comunitat, els veïns que han quedat molt contents perquè abans hi havia un local tradicional amb bar, amb els conseqüents problemes que té, borratxos, problemes, música, i a l'arribar nosaltres hem canviat aquest concepte i com els veïns han quedat molt contents, d'una de les comunitats soc el president. M'ha nombrat el president de la comunitat, perquè vegis, és el colmo de los colmos, no?